Bé, el partit, com vosaltres heu pogut veure, la primera part hem jugat, crec que una mica millor que el Flix, hem pogut dominar el partit, hem marcat el gol, ens hem anat al descans amb 0-1 i després el que anàvem comentant durant tota la setmana, per a guanyar el camp del Flix necessites un equip que quan el partit se fica faltant un quart d'hora ens han fet l'1-1 i el que no pot ser que en un quart d'hora ens facin 4 gols i ells quan eren 10 jugadors. El partit s'ha ficat molt bé per a puntuar, però el camp del Flix és un camp que la gent apreta molt, té bons jugadors en qualitat, que a l'últim quart d'hora ho han pogut demostrar, però nosaltres, a raïs també dels canvis que han pogut fer, que alguns jugadors més s'han lesionat i han baixat el nivell defensiu i l'equip s'ha vingut avall i en un quart d'hora ens han fet els 4 gols. Vull dir, per a puntuar a camps d'aquesta categoria tenim que tindre una mica més d'experiència, som nois joves de 19-20 anys quasi tots, i s'han vingut avall a l'últim quart d'hora i el Flix ens ha borrat del camp. Baltasar. Bueno, crec que ha sigut un partit que la primera part nos ha costat molt. Ha sigut una primera part que crec que l'hem dominat nosaltres, amb ocasions de gol. Ells han tingut una ocasió de gol, un xut que han tingut una mica de sort i ens han posat una mica nerviosos. En situacions no hem sabut controlar el partit, ens ha costat molt entrar dins el partit, hem entrat a la dinàmica un altre cop amb més coses de l'àrbit, estàvem més pendents del resultat que del partit, i això és una equivocació. Les coses no ens han de passar perquè nosaltres som un equip que la podem tocar bé, avui era un equip que també deixàvem tocar-la, la veritat, i no s'ha pogut aprofitar, que al final, també crec que el resultat de la primera part no era just un 0-1, perquè hem tingut 3 o 4 ocasions claríssimes de gol i no l'hem fet. La segona part, hem fet modificar el mig del camp, crec que l'hem encertat una mica entre tots, i al sortir al mig del camp, a l'expulsió també, en vez de tirar enrere, hem tirat endavant, i la veritat, en acabat ha sortit una mica l'esperit aquest i lluita del Flix. No puc dir res dolent dels jugadors, al contrari, perquè s'ho han cregut que podien guanyar el partit i ho han deixat tot dins el camp. Només tinc la sensació que felicitar-los. No, esperava, si fos sincer, la remuntada l'esperava, no esperava els 4 gols, perquè amb 2-1 em conformava, la veritat. Hem estat a punt de fer el 5è gol, que el Ramon entrava a la pilota i no ha entrat de mala sort. Però l'equip també l'entenc, el Deltebre s'ha trencat, a partir del 2-1 han sigut molt conservadors, volent aguantar el 0-1, i crec que d'aquí hem pegat una mica, que els ha sortit malament. La prova està que el porter nostre pràcticament no ha tocat ni pilota. Avui hem estat de les solucions, els canvis, els hem encertat, ha sortit Portes, ha fet un golàs, i crec que hem encertat amb els canvis, ha sortit Guillem, que també ha fet un bon partit per la banda, i hi ha dies que l'encertes, hi ha dies que pel que sigui no l'encertem. Però en resum estic molt content de tot l'equip. El partit de l'Ametlla és un partidet que no tindríem centrals, haurem d'inventar centrals com avui hem tingut que inventar gent al mig del camp. No ens tant confiaré, farem proves aquesta setmana, a veure qui pot jugar de central. Té tots els números Mani, jo sé que Mani no és el seu lloc, i veiem si apostem a Isma o Juanco es recupera. Tenim la sort que podem recuperar Juanco, doncs posaríem també a Juanco. Sé que és difícil perquè estan pendent uns resultats el divendres, però alguna hem d'inventar. Ja ho veurem, alguna farem. La qüestió és que el partit, nosaltres anem a guanyar el partit i aviam si tenim sort de tindre ja Mani i Cago, que són 2 peces molt importants en aquest equip.